L'arribada dels Reis Mags de l'Orient a l'Espluga de Francolí va anar acompanyada aquest any de sorpreses i novetats, com la nova carrossa del carbó, formada per dues vagonetes carregades del regal que Melcior Gaspar i Baltasar han repartit als nens i nenes que s'han portat més malament. La visita dels tres savis, de fet, va incloure aquest 5 de gener diferents sorpreses. La comitiva va arribar puntual a les 6 de la tarda per la carretera de Poblet. Un dels moments més especials de la cavalcada a l'Espluga sempre és l'arribada al Passeig Canyelles, on la majoria d'espluguins esperen els tres mags i les seves carrosses. Acompanyats per gralles, timbals i foc, patges i reis feien entrada a la població carregats de regals per tots els espluguins. Moltes coses hem trobat. Només arribar ja hem vist que us han fet una carretera nova. El Coll Roig, me sembla que en dieu. Tot arribar, hem pujat cap dalt i he vist que teniu un cartell de mar de mato. A més, és que és tan ample, sembla una autopista. Després hem seguit caminant i hem anat a parar, em sembla que aquí darrere la Casal. I allí hi teníeu una pista de pàdel. He vist molta gent jugant i us ho estaven passant molt bé. I després em sembla també que teniu un capellà nou. M'han dit que s'emporta alguna cosa entre mans de l'Església Nova. Tindrem que preguntar a veure si algú en sap alguna cosa. També estem molt contents dels armats, que han organitzat molts actes, així com les ovelles, que ja fa 20 anys que pastorem. Finalment, també volem agrair el nou model de la Festa de la Música. Quin goig que feia tot el poble. Sí, home, portem bastants regals perquè la canalla d'aquí a l'Espluga s'ha portat molt bé. Anem carregats, els nens cada any sembla que es portin millor, i per tant, nosaltres força regals. Garbó, poca cosa, la veritat. Que es portin bé, que facin cas als pares i que sobretot facin sempre els deures. I que estudiïn molt, perquè ara que s'està veient que si no tens estudis no arribaràs gaire lluny. Per tant, canalla, estudieu, que és el millor que podeu fer. A la plaça de la Vila arribava la primera sorpresa, la disparada de confeti de colors amb l'arribada dels tres reis a l'Ajuntament. Allà, Melcior, amb confeti blanc, Gaspar, amb confeti daurat, i Baltasar, amb confeti grana, eren rebuts per la multitud d'espluguins inundats per una gran pluja de confeti variat i serpentines quan els mags sortien al balcó. Després del tradicional discurs amb l'alcalde de l'Espluga, la disparada de focs artificials al ritme del so de les gralles es convertia en una de les sorpreses més emblemàtiques. A la plaça de l'Església es viu cada any un dels moments més simbòlics, l'adoració a l'infant Jesús a la representació del pessebre vivent que organitza la parròquia. Melcior, Gaspar i Baltasar hi feien entrega de l'or, l'encens i la mirra, els presents que, segons narra la història, els tres savis van entregar al portal de Betlem. El nou rector de la parròquia de Sant Miquel rebia per primera vegada els tres mags. Després, per primer cop, es va fer una fotografia de grup amb tota la comitiva davant l'Església Nova. L'altra novetat de l'any era en arribar al casal, amb el passadís d'honor de tots els patges per l'entrada dels reis. Allà, com cada any, el teatre s'omplia a vessar per escoltar les paraules dels tres mags i oferir-los d'obsequi les poesies i cançons dels nens i nenes de l'Espluga. Bye.
quan el fred era més s'enllaçava poc a poc. Al sortir, com cada any, el rei Baltasar va pujar al monument del mil·lenari on des del 1979 i fins a l'any 2079 es commemora la fundació de l'Espluga amb la bandera del comtat de Cervera, creador de la població. Aquest any, el rei no va poder fer baixar la bandera. Després, fins a la matinada, Melcior, Gaspar i Baltasar, amb tots els seus patges, van visitar la majoria de les cases espluguines per repartir-los els seus regals.